El compte enrere per a les festes josefines del 2014 ja ha començat. A l'espera de veure els grans protagonistes als nostres carrers, ja poden veure una xicoteta part d'ells a la Casa de la Cultura de la ciutat. L'exposició del Ninot obria ahir les seues portes i ho feia amb la presència de les falleres majors d'Alcira, Maria Esplugues i Maria Natxet, junta a les seues corts d'honor i un gran nombre d'assistents. Vicent Muñoz, president de Junta Local Fallera, remarcava el gran nivell dels ninots presentats aquest any. Així ho haureu vist, que l'any passat me va sorprendre ja el nivell, però que enguany s'ha superat inclús el nivell de l'any passat, perquè enguany no pots, com bé ha dit el regidor, que enguany no pots dir que estos són de primera, els altres són de tercera, és que es ficares en un grapat i no ficares, no distinguiries les categories. Hi ha molta competència i molt de nivell, el que vol dir que ens esperaran veure en l'any especial aquest també podem esperar a veure uns grans monuments al Dies de Falles. Davant d'una gran expectació, com dèiem, s'anunciaven els noms dels millors ninots de cadascuna de les seccions. Un pas endavant d'esforç, de dedicació, d'imaginació i sobretot d'apostar per ser guanyadors. O sigui, és que n'hi ha que felicitar a les 34 falles, conforme a felicitar jo abans, antes de saber quins anaven a ser els ninots de secció i quins no, per la imaginació que han fet i per la dedicació i sobretot per l'esforç de diners que hauran tingut que emplear. Una exposició al nivell que requereix els 125 anys fent falles al Cira. Sí, jo espero que sí. Mirant aquesta xicoteta mostra de cada comissió, les falles no me les vull ni imaginar, tenen que ser una passada cada una d'elles, en totes les seccions. Veure els ninots, el nivell que n'hi ha en totes les categories, perquè enguany és increïble, en quarta n'hi ha ninots que podrien ser perfectament de primera i en primera d'especial, i igual que ha dit el regidor, enguany hi ha moltíssima categoria i m'agrada molt, la veritat. El quadre d'honor en les falles grans quedava de la següent manera. En secció especial, falla el mercat. A secció primera, falla el Buixarres. Secció segon, falla Plaça d'Alacant. A secció tercera, falla el parc. I a quarta secció, falla Ausias Marc. Maria Natxer, fallera major infantil de la ciutat d'Alcira, ens feia una valoració del que ha vist aquest any a l'exposició. Pues no m'esperava tant des ninots de totes les falles. Ha vist que n'hi ha molta categoria i bueno, també ha sigut la primera vegada que els ha vist tan de prop, ha pogut entrar i tot, però no m'ho esperava. Després d'escoltar les paraules de les falleres majors de la ciutat, passarem a anomenar el quadre d'honor a les falles infantils. A secció especial, falla Caminou. A secció primera, falla Germanies. A secció segon, falla Plaça d'Alacant, aconseguint aquest any també per el doblet. A secció tercera, falla Les Cantereries. A secció quarta, falla Sagrada Família. El president de Junta Local Fallera ens avança algunes de les novetats que aquest any faller viurem a la capital de la Ribera. És un any molt especial, que n'hi han preparat moltes coses per a la gent en general, ja us ho dic ja, que és dels primers, que a banda de lo que tots sabeu, que està el concurs nacional de mascletaes, també tinguem prevista per al dia 16 una despertar en totes les comissions del Cira, que n'hi ha 10.000 petardos preparats, i per la nit, a les 9 de la nit, se farà per primera vegada una nit de foc des de 7 punts diferents del poble, per cada sector et tirarà cada falla una palmera o plegarà un moment que tot el Cira estarà il·luminat. Això també és una cosa nova que no s'ha fet mai, que està previst per a fer-ho enguany el dia 16. A banda, doncs ja ho sabeu tots, el nivell del cartell de mascletaes, s'ha preparat tot amb molt de carinyo, la Globotà continuarem fent l'enguany, anem a batir el recol l'any passat, 20.000 bufes, a veure, que anem per totes, damunt en l'any especial que és, i esperem que tot siga, ens acompanyi sobretot el temps. En dies que avui ja seria meravellós. Ara els deixem amb les millors imatges d'aquesta exposició, que estarà oberta fins a final de mes. Alcira fallera, la ciutat més sobirana. Al mig d'esta població i dins d'un barri fester es crea una comissió que porte dins del meu ser. És la falla Germanies, la que
dona vida i el meu cor es flama. És la falla, germanies, la que em fa sentir orgull en bona cama, la que em fa més goig i és més festera, de totes les falles la primera. Per la resta dels meus dies sols vull sentir alegries en la falla, germanies.